Ara és possible passejar per la Barcelona romana, aquella que el segle III després de Crist s'anomenava Bàrquino i tot just havia construït el segon recinte emmurallat amb 76 torres i 4 portes. Ho és gràcies a una nova aplicació per tauletes i versió web feta pel Servei d'Arqueologia de Barcelona, que ha volgut mantenir tot el rigor històric i científic per representar una ciutat en profunda transformació. Tan minuciosa ha estat la investigació que ha permès descobrir que les mides que va deixar dibuixades Puig i Cadafalch del Temple d'August eren errònies o que la ciutat s'assentava sobre dos turons. Aquesta imatge de Barcelona dalt d'una muntanya, petita però muntanya, no s'havia dibuixat mai. Sempre s'havia dibuixat Barcelona plana. Bàrquino es va construir dalt de dos turons, no un turó, de dos turons. Això és molt important perquè ens marca la forma de la ciutat. Tota la informació està georreferenciada, un fet que permet descobrir com es superposa la Barcelona actual amb aquella Bàrquino. En espais com l'Aqüeducte Romà, el seu pas per la plaça 8 de març o la plaça Nova. També es pot veure una domus situada a l'actual plaça de Sant Miquel o al subsòl del Museu d'Història de Barcelona. Totes les imatges que reproduïm, aquestes imatges en tres dimensions, estan ancorades en les seves, jo dic ancorades en les seves coordenades geogràfiques reals. Està col·locat exactament en el que diu correspon en l'espai topogràfic. Això no s'acaba aquí, és a dir, estem treballant també amb dues aplicacions que vindran, una sobre la vila de la Sagrera i una altra sobre algunes domus de la ciutat de Barcelona. Així mateix, també la publicació digital d'aquests continguts. L'aplicació proposa diverses rutes per la Barcelona romana i conté informació sobre totes les restes arqueològiques trobades a la ciutat.